Hola gent, avui us porto tres vins molt bons i amb un missatge d'empoderament molt necessari. Es tracta d'Anaïs, una gamma de tres vins joves del celler 1+1. Són aquests: blanc, negre i rosat. 1+1 és un celler situat a Font-rubí, a l'Alt Penedès, i està fundat des de l'any 2000. Des dels seus inicis, convençuts en elaborar vins amb personalitat i seguint una agricultura sostenible. De fet, tots els seus vins tenen el certificat ecològic i són aptes per a vegans. 1+1 és un celler que em dona bon rotllo, així com bones vibres. És la suma d'il·lusions, compromís, passió, persones i altres coses que fan especial aquest celler. Un equip de persones apassionades, fermes en el compromís de defensar i valoritzar el territori, en aquest cas, el Penedès. I bé, com que qualsevol dia és un bon dia per reivindicar la igualtat i l'empoderament femení, avui parlarem d'Anaïs, que és l'homenatge que fa aquest celler a la figura de la dona. Anaïs, però, no és cap dona en concret, sinó que representa una dona pilot que ens transmet aventura, passió, inconformisme, cerca d'autenticitat, atreviment, ganes de descobrir i d'experimentar, valors necessaris si volem empoderar-nos i fer-nos valer, tot i que no sempre agrada veure dones com Anaïs a la vida real, perquè a alguns els espanta veure dones amb veu pròpia i que assenyalen les injustícies. I no us penseu que Anaïs és màrqueting feminista, com molts altres productes que trobem al mercat, malauradament. Anaïs és real, encarna els valors del celler 1+1 i també representa a gran part del seu equip format per dones. Vinga, va, tastem-los! Començarem amb l'Anaïs Blanc, un xarel·lo 100%, que ja sabeu que xarel·lo és aquest raïm blanc típic del Penedès. Té un color groc claret molt bonic, transparent. Olora sobretot com a préssec, cítric i anisat. M'agrada molt. És un xarel·lo tal qual, sense maquillatge, fresc, suau, ideal per menjar amb formatges, amanides, plats lleugers, ara que arribarà el bon temps, de conya. I també us volia dir que trobo que és com un xarel·lo que està molt ben fet, un xarel·lo pur, que si teniu ganes de tastar com és aquest raïm, doncs amb Anaïs Blanc sabreu com és un xarel·lo molt ben fet. Anem pel rosat. Té un color així vermell, pell de ceba, ni podríem dir. Aquest anaïs rosat està fet amb garnatxa i ull de llebre, que és com se li diu al tempranillo a Catalunya. El has olorat molt bé, com així com de fruita vermella i flors. I en boca també és super agradable, certa untuositat. I trobem també els aromes aquests de maduixeta, que també liquiden molt bé. I això saps amb què estaria super bé? Amb un carpaccio de gamba. Boníssim, segur. I va, som-hi! Ara anem a pel negre. Aquest anaïs negre està fet principalment amb ull de llebre i porta una miqueta de sirà. I també ha passat 3 mesos en barrica. El nas és ja més de fruita negra i fruita vermella, com més madura i també com més aviat espaciat. Però molt agradable, eh? I en boca és també suau, amb cos, madur, el taní és agradable, rodonet. És un vi que trobo que per iniciar-te en el vi negre és genial i si ets una amant del vi negre, doncs també t'agradarà perquè entra de conya. I això per menjar, doncs també amb plats així desenfadats o amb un pica-pica, amb carn, també de conya. No sé, molt bé, m'encanta. Bé, amigues, doncs ja ho tenim. Moltes gràcies, 1+1, per aquests vins. Felicitats per la feina que feu, una feina molt necessària. M'han encantat aquests tres vins d'Anaïs, us recomano moltíssim que els tasteu i també dir-vos que fan altres vins que fan molt bona pinta i també tinc moltes ganes de tastar. Salut i feminisme!